Ahir es presentava al Castell de Castellet i la Gornal el llibre blanc de la cultura del Penedès, una aproximació diagnòstica. L'obra, elaborada per l'Institut d'Estudis Penedesencs amb el suport de la Generalitat i la Diputació, fa una diagnosi de la situació de la cultura a les comarques de l'Alt, Baix Penedès i Garraf. L'estudi constata que existeix acció cultural a qualsevol racó del Penedès gràcies a unes 600 entitats que treballen arreu del territori, amb un pes molt important del món associatiu i una llarga tradició d'ateneus, societats i corals, entre d'altres. També parla de la importància de la cultura popular i tradicional i d'una bona xarxa d'equipaments culturals, més de 200 repartits entre les tres comarques. Hi ha fortaleses a potenciar, com la singularitat de l'activitat cultural en aquest territori, gràcies al conjunt patrimonial històric i artístic i la presència destacadíssima de la festa i la cultura popular. Però també detecta punts febles, des d'una certa descoordinació fins a duplicitats en equipaments i una dispersió que afecta tant l'activitat com el públic. Per això els responsables del Llibre Blanc plantegen que les tres comarques objecte de l'estudi projectin la seva activitat cultural de forma unitària, tant a l'interior com a l'exterior. Des de coordinar programacions, mancomunar equipaments, intentar actuar de forma conjunta i sumar energies, perquè, diguéssim, al final el territori, poc o molt, és una realitat, hi ha trànsit de públics, si ho fomentem, la potencialitat és molt forta interna i després externament hi ha una percepció positiva del territori. Si es crea una marca i es potencia més, encara podem fer que aquest territori sigui vist des de fora amb una percepció millor i atraure turisme de qualitat, turisme familiar, etc. Els autors del llibre volen engegar a partir d'aquest document un debat que impliqui els agents culturals de les tres comarques per orientar el treball en el futur i per aprofitar noves possibilitats, com les que s'obre amb el foment de l'enoturisme. El director general de Cultura Popular i Tradicional de la Generalitat, Lluís Puig, encarregat de cloure l'acte de presentació del llibre, ha destacat que el document cobreix les tres comarques. Ens agradaria pensar que aquest llibre blanc podrà ser el pioner i estic segur que hi ha altres parts del territori de Catalunya que podríem prendre exemple i miraríem d'ajudar a tirar endavant, perquè si tinguéssim un similar, per exemple, de les Terres de l'Ebre, tothom entendria que es fes un llibre blanc de les Terres de l'Ebre, o un transversal del Pirineu, entesa com una zona geogràfica concreta. La unitat d'aquests territoris culturalment sí que queda molt ben embastada, perquè precisament pel clima, per les comunicacions, per la geografia, per la geografia social, etc., fa que la cultura de cada un d'aquests territoris adquireixi unes peculiaritats, una idiosincràsia molt diferent, sent tot cultura catalana, per descomptat. A la presentació ha assistit una nodrida representació del món cultural i associatiu del Penedès.